si es produeix una sentència i el Parlament en dona compliment, perquè aquesta sentència el que donarà una instrucció directa i clara en el Parlament de Catalunya de procedir a executar la sentència, en aquest cas, si és que es confirma que és així, d'inhabilitació del president de la Generalitat. Aquests seran els mecanismes que es produiran i, per tant, si això és així, si acaba sent així, doncs comencen a córrer tots aquests terminis que ja havíem parlat, d'aquests 10 dies perquè hi hagi proposta d'un nou candidat, aquests 2 mesos pel termini d'una nova investidura i si no s'acaba celebrant una nova investidura, llavors ja aniria una convocatòria directa d'eleccions. Aquest és el marc legal, els terminis que estan establerts i, òbviament, en aquest escenari s'ha de contemplar perquè és una possibilitat que hi ha sobre la taula. Si el Tribunal Suprem resoldrà dient-li al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que procedeixi a l'execució de la sentència. I llavors el mecanisme és que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya dictarà una instrucció al Parlament per tal que procedeixi a executar aquesta sentència. A partir d'aquí, si això és així, si es produeix aquesta sentència ferma i es dona aquesta instrucció directa en el Parlament de Catalunya, òbviament el Parlament s'haurà de pronunciar. I després d'aquest pronunciament i en funció del resultat hi podria haver eleccions. I per tant ens trobem en aquests moments, en aquest escenari que és el que aquest dematí el president de la Generalitat ha explicat en l'entrevista que feia. Òbviament que en qualsevol moment el president pot decidir fer una convocatòria d'eleccions i estar dins de les seves i exclusives competències en aquest cas.